A les 7 aquí traiem el drac i simplement... Els dos gegants que representen el món geganter a Catalunya viuran a Sant Feliu de Llobregat. Un espai que ens omple d'il·lusió i d'orgull. Dins hi trobareu les figures, la informació sobre les entitats. És aquest compromís i aquest sentit cívic el que ha impulsat la configuració del nostre imaginari festiu i que dota la nostra ciutat de personalitat pròpia. Estic content perquè veig que hi ha molta gent. És un espai perquè la gent de Sant Feliu conegui més les colles. Aquest espai ha fet possible que dormin a casa nostra, que visquin a casa nostra la cultura i el treball, els gegants representatius de tots els gegants de Catalunya. Que vinguin cap aquí davant perquè començarem aquesta actuació de les diferents colles de Sant Feliu de Llobregat. Benvinguts a casa vostra! Es mereixen igualment aquest aplaudiment. La plaça, tranquil·la, avui està tranquil·la. La memòria de la cultura, la geganta de Catalunya. Per tant... Bona tarda, benvinguts a la nau.
Supercontenta perquè, a més, és una reivindicació que necessitaven totes les colles des de fa moltíssims anys, des del 25è aniversari del Drac, encara. Dintre d'aquest espai de la nau de Can Bertran es va fer el projecte expositiu llavors, que combina dels geganters de Catalunya i de les colles de Sant Feliu, de fets. Que aquí estan tots junts i es poden veure millor. Antes no se podían visitar. ¡Qué feo! ¡La barruca! ¡Mira un grano! I que puguin gaudir de les tradicions d'aquí de Catalunya i sobretot de Sant Feliu. Tot això m'agrada que ho visquin des de ben petits. Sí, porque aparte que a él le han hecho hacer trabajos en el colegio sobre las gegants y todo esto, ¿vale? Y será bastante interesante. A l'escola ja tinc visita aquesta setmana. Amb els nens ja ho hem treballat i encara no estava inaugurat. Que els hi aporta cultura, sobretot, i arrels de la seva ciutat. Si podràs aquí buscar informació de qualsevol colla, podràs girar-la amb 360 graus. L'Esbar Sant Feliu, aquí hi ha totes les colles de Sant Feliu. Llavors hi ha una fitxa tècnica, hi ha vídeos, tot el que es veu en aquestes pantalles interactives també es podrà accedir des d'internet. Que vingui tothom a visitar-lo, es pot fer molta cosa amb aquest local, però pel meu gust és petit, ens falta una mica d'espai. I Sant Feliu jo crec que tots els ciutadans hem de gaudir de tot això.